motiu de la Diada de Sant Jordi, l'equip de professionals de les biblioteques d'Osona us volem recitar el poema d'un surs d'Enric Casasses. Ton Déu, el demiurg, fent el gandul, va fer el darrer xarruc abans de perdre el rumb. A prop del Gurri, cap a Gurb, sota l'influx de Júpiter i de Saturn, al peu d'un puig, amb una creu al capdamunt, sofrint com bruns l'absurd d'un viure que es descús, a cops de puny, rebent l'impuls alegre de l'embruix, de la flor, de l'arbust i de la llum, sentint el buf dels bufarons del vent que bull, volent-hi ser el trull del rusc, coneixent bé la solitud i el riure amic i benestruc que mira els ulls. En el transcurs d'aquí, d'avui, has crescut tu.